El panettone, aquest ja el coneixeu, i ara us vaig explicar un parell de curiositats. Sabeu que per consumir-lo a vegades podem donar un petit truco? Perquè amb els dies freds d'hivern el podem notar com sec, eixut, i realment no ho és. El que passa és que la temperatura de fusió de la mantega és superior a la temperatura ambiental. Aleshores, si el tall que ens anem a menjar la temperem uns segons al microones, aconseguirem una textura molt més flonja. Aquest motiu mateix és el que fa que quan traiem el panettone del forn l'haguem de girar cap per avall, l'haguem de punxar i deixar-lo així 24 hores. Pel mateix motiu, perquè l'alt contingut en mantega faria que el panettone preciptés cap avall. Aleshores el girem per mantenir la forma. Tot és qüestió del punt de fusió de la mantega. Un cop per temperar-lo i menjar i l'altre per tenir-lo a punt pel dia següent servir.